Doncs bé, com bé havíem comentat en titulars, no hi ha futbol territorial ni futbol sala. De fet, l'esport d'àmbit territorial està paralitzat. Tot i així, el Bernat Balboa ens farà una miqueta 5 cèntims i ens parlarà una miqueta d'aquesta situació perquè, tot i que la competició s'ha aturat de moment per 15 dies, els entrenaments segueixen. Bona tarda, Bernat. Com estàs, primer de tot? Bona tarda, nois. Bé, molt bé. Aquestes setmanes, com ja sabeu, ara que estem passant 15 dies sense el que més ens agrada. Bé, us diré unes quantes coses. La setmana passada ja no hi vaig ser perquè si no recordo malament, era la setmana del pont i vam Correcte, decidir sí. no fer partits. També, per uns problemes, doncs al final, entre el pont i tal, vam decidir no fer partits. I justament el cap de setmana del 17 i 18 d'octubre anava a començar el nostre juvenil. Anava a començar la seva respectiva competició oficial, però per culpa d'aquestes restriccions s'ha hagut d'aplaçar. I també el sènior B, l'equip on jo mateix jugo, també teníem un amistós, però s'ha hagut de suspendre. Com s'ha suspès tot, menys a l'esport professional i estatal. Però una cosa, Bernat, quan anàveu a començar vosaltres? El juvenil aquest cap de setmana, el 17-18. Tenia partit contra l'Oar Gràcia el diumenge, crec. Els altres anàvem a començar més tard, anàvem a començar a l'octubre. L'únic que igualment teníem ja amistosos preparats. De fet, el B anàvem a jugar contra el Tot Sala, que és un equip de Barcelona, i ja el teníem tot organitzat, però clar, com ens van dir al final que no es podia jugar amistosos, sí a entrenar però no jugar amistosos, doncs vam haver d'aplaçar-ho. Però igualment, el retorn de la competició segueix com estava previst. La tercera jornada, diguem-ne, seria el cap de setmana del 31 d'octubre, però la recuperació de la jornada 1 i 2, en aquest cas del juvenil, que és el que anava a jugar, doncs es recuperarà el 31 de novembre o l'1 de desembre, el 30 de novembre, perdoneu, aquest cap de setmana, i també el 5-6 de desembre. O sigui que, aviam com va la cosa, si no augmenta també aquests dies de restriccions i si podem tornar a fer els amistosos, ja que ara estàvem agafant una bona ratxa, però clar, això del coronavirus va com va i podem estar fent-ho superbé, que de sobte parar 15 dies, 30 dies, el que sigui. Però amb il·lusió seguim entrenant, seguim a tope i ja estem preparats per aquestes coses. T'anava a comentar, Bernat, vosaltres, no sé si vosaltres, el sènior B, l'A i el femení, anàveu a començar la Lliga precisament el cap de setmana que, en teoria, si no hi ha cap complicació més, s'aixequen les restriccions, no? El 30 d'octubre o de novembre. Crec recordar que era el següent, el 7 de novembre, si no m'equivoco. Sí, ara mateix no us afecta a nivell de calendari, només a nivell d'amistosos. Exacte. O sigui, estàvem ja preparant amistosos. De fet, teníem uns quants preparats i anàvem a preparar més, però els hem hagut de suspendre. Ens pillarà una mica com aquell que diu que, clar, ens estàvem preparant i ara tindrem menys partits de preparació per arribar bé al 7 de novembre. Si no vaig errat, crec que començàvem el 7 de novembre. Menys el juvenil, que començava, ja us dic, ahir, el diumenge 18, doncs anava a començar el 7. I com és que el juvenil començava abans que la resta, saps? Doncs no tinc ni idea. Decisió de la federació, més equips. Sí, segurament serà per això. La veritat és que no tinc ni idea la justificació de per què comencen abans. De fet, els nostres grups, tant els dos sèniors masculins com el sènior femení, són bastants equips. No sé per què el juvenil comença abans. No en tinc ni idea, la veritat. Josep, tu cada setmana li volies fer una pregunta al Bernat. Jo sí. No, ja ho sé. I les tinc apuntades. No, però com que ara fem per on de tot, saps? I no és plan de començar una subsecció d'una secció abans del per on. Amb aquesta incertesa, no? Clar, llavors jo fins que no estic segur, estable, saps? I no està confirmat 100%, jo de moment no ho faria. No, me les guardo per més endavant. Bé, doncs fet aquest incís, no sé si vols comentar alguna cosa més, Bernat. De totes maneres, nosaltres, ja t'ho ha dit el Josep, t'animem a participar al programa sempre que puguis, més enllà del futbol sala, com a amant del futbol, si et ve de gust, òbviament. Sí, per mi seria un plaer, ja us ho vaig dir, que a mi m'encantaria, però per qüestions d'horari, doncs,
és bastant complicat. Sí que si tenim notícies o tenim coses a dir, doncs sempre entraré a parlar del futbol sala, però si no, doncs bé, no passa res, esperem a que torni el calendari, tornin els amistosos, els partits de Lliga, i ja comentarem, com sempre, la secció. Tant de bo algun dia pugui entrar al programa sencer, si algun dia sorgeix i em va bé per horaris, doncs cap problema, jo hi entraré i debatrem i ens riurem una mica de lo bé que ho està fent el Barça i tots els equips, però sí, Ara és el millor puc donar moment molta d'entrar, guerra, Puc Ara donar és el molta millor guerra. moment d'entrar, perquè total, vull dir, com que l'únic que fem és crítica, saps? Sí, Quan no, va bé és tenim res a difícil. perdre. Clar. Sí, no. No, a mi m'encanta, o sigui, a mi m'encanta criticar, Vull dir, o sigui que per això no us preocupeu, però bueno, ja us dic, si algun dia puc fer-ho, doncs encantat i cap problema, i doncs a seguir i aviam quan torna la competició, que ho estem desitjant ja. Perfecte, doncs Bernat, com diu la dita, si breve bueno, dos veces bueno. Moltes gràcies per entrar al programa i a veure quan podeu reprendre la competició i reprendre la secció. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Sí, gràcies a vosaltres, nois, que vagi bé. Vinga, adéu, Bernat.